Plou, i fora bufa el vent, que em fa sentir petit com un granet d'arena. Ai, pare, que és trista la nostra pena. Però encara hi ha esperança que s'arrangi el nostre plet. I en qui vols tenir confiança? Només ens queda en Lluquet. Certament, és un bon noi, eixerit i estimable. Però el que no es pot, no es pot, renoi, faria falta un miracle. Xerra! Xerra! Baixa, capi! Xeu, coloma! Qui és que crida xerra i enrona? Pare, és ell, el rabadà, que sembla que ve cap aquí. A veure si ens pot salvar. Jo t'esperava en frisança i amb un neguit dins el cor. Tu ets la meva esperança, que no defalleixi d'enyor. Em penso que va per mi. Ara sí, per on hem de començar? Potser que em llevi la roba i em comenci a despullar. Ah, i per què et vols despullar? Dona, perquè és l'única manera. Mira, veus? Anirem aquí al darrere. Jo ja ho tinc tot pensat. Per començar així d'entrada, farem la gaiola florejada i el sabrany colibat. Que m'ho ha explicat un company, que això ho practica tot l'any, i no s'hi posa pas per poc. Va, pare, veniu, correu! Xxxt. Voleu dir que cal que li expliqueu? Home, ell ja hi haurà d'entrar. A on? On vols que sigui el teu pla? Ah, no! Ah, això sí que no! M'hi nego de totes totes, m'hi oposo en rodó! Va, no siguis romancer, que ja cauen quatre gotes. Així doncs, què penseu fer? Avui el termini fineix i el dimoni se m'acosta. Que no! Que es veu que estan confinats. Van passar per Madrid i ho han ben arreplegat. No portaven mascareta? No els hi quedaven! Ja li està bé, per burleta. I així doncs, què hem de fer? No res. Anar a l'establia sense recances ni pors. Som-hi doncs, i en companyia del més valent dels pastors. Aquí és Nadal i estic content, perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content, perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content, perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content, perquè m'atrauen les maneres, deixant de banda els no sé què, i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content, perquè anar fent ja no és la idea, i coneixem-me tan intens, no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content, perquè el caliu no se'ns atura. La bogeria que hem après ens fa tossir com un amor.